dic Mònica Parra i estic al col·lectiu Fotomovimiento, que és un col·lectiu de fotògrafs, activistes. L'altre col·lectiu que estic es diu Senyora Wake Up, que és una associació que només som dones, també en aquest moment també treballant per les persones refugiades, i treballo a manera individual, a nivell de voluntari individual, fent projectes i per famílies als camps. Doncs si poguessis... La vida m'ha portat aquí perquè jo estava a Hongria quan va esclatar tot això. Jo estava de vacances a Budapest i em va trucar la meva mare i em va dir si sabia el que estava passant a l'estació de Keleti, que en aquell moment començava totes les persones a creuar. Jo quan marxo de vacances desconnecto tota la pau, el mòbil, total no sabia res, però estava jo i el meu company i ens vam mirar i vam saber el moment que se'ns acabaven les vacances i que amb les càmeres havíem de denunciar tot el que estava passant. Al tornar a Barcelona ens va impactar molt tot el que hem veure tant a Keleti com a la frontera entre Hongria i Sèrbia en aquell moment. Vam tornar a Barcelona, vam parlar amb els nostres companys d'activistes de Fotomovimiento i els vam dir que creiem que això s'havia de seguir cobrint, perquè era una cosa que a nosaltres va xocar molt primera, perquè era Europa i nosaltres a Europa... Jo, per exemple, havia estat d'altres països del Tercer Món i vas més predisposat mentalment de que això passa, no? I veure això a 2 hores d'avió de casa teva, doncs, va impactar molt, no? I una situació també de pensar, d'empatia, no? De pensar, ostres, això els va passar als nostres avis, això ens pot passar a qualsevol de nosaltres en qualsevol moment, no? I això és el que va fer que continuéssim des del setembre del 2015 fins ara, el juliol-agost del 2017. Depèn. Amb els crios tot és molt fàcil, no? Perquè aquests nens venen a tu, no has d'anar tu a ells, perquè són nens que necessiten molt de carinyo i molt d'atenció, perquè els seus pares psicològicament la majoria estan destrossats, no estan esgotats, llavors no poden estar pels seus fills, que en tenen 5, 6, 4. Bastant tenen en poder aconseguir una tenda en bones condicions, un menjar decent per tota la família i les coses bàsiques per poder viure, no? Llavors potser normalment els nens normalment són l'enllaç amb els adults. Quan coneixes a molts nens, al cap de molt poquet coneixes els pares, no? Llavors es creen uns vincles que jo ja porto aquí, per exemple, els viatges que jo vaig fer abans a Sèrbia, Croàcia, Lesbos, eren uns viatges molt de pas, no? Les famílies passaven i el contacte no era massa, no? Quan aquí, portant a Grècia, venint fa 4 mesos, 5, es creen vincles evidents perquè les mateixes persones continuen estant en els mateixos llocs o a camps al costat, llavors es pot dir que es crea amistats, no? Jo sempre he pensat que aquestes amistats seran de per vida, perquè tot el que estan visquent ells, evidentment, és superdramàtic, és un moment de la seva vida que se n'en recordaran sempre, i nosaltres, doncs, per l'experiència nova, no?, de conèixer noves cultures i conèixer moltes coses. Jo sempre dic que és més un regal tot això per nosaltres que per ells, perquè tots els voluntaris i totes les persones que estem en terreny estem creixent. Jo personalment sempre dic que he crescut més en un any que en tota la meva vida a nivell intern. Really? Aquest és el camp de Basilicàs. A Basilicàs està la gent, tota la gent que estava a l'Espai Eco, que era una benzinera amb una organització catalana autogestionada. És estrany perquè normalment quan desallotjaven els llocs a la gent la repartien diversos camps. Jo crec que pel nivell de convivència que portava tota aquesta gent a Eco i el nivell de saber que podien tenir problemes si els separaven, es van portar aquí a 1.200 persones d'Eco, o sigui, està tota la comunitat Eco aquí. És veritat que hi ha molta gent que ja ha marxat, ha trobat apartaments, i ara hi haurà unes 1.000 persones aquí. Les condicions aquí, bueno, no hi ha escola, els metges hi són, però a les 4 marxen, el menjar moltes vegades està podrit, està passat, té mor,
és immenjable. La calor fa que si no menges el plat que et porten calent en dues hores està malmès, o sigui, no te'l pots menjar. La llet infantil és dolenta, és llet que no correspon a l'edat dels nens. Bueno, és que no hi ha absolutament res per fer aquests nens deambulant per aquí sense fer res, a menys que hi hagi voluntaris pues, que se'ls enduguin a la platja o que se'ls enduguin a passejar, perquè el problema aquí és que és un camp militar, llavors els voluntaris no poden passar, els voluntaris independents, si estàs en una organització sí que pots passar, però si no, no. Llavors et veus obligat a curar-te per uns forats que hi ha allà que els mateixos refugiats han fet perquè puguem passar. Aquesta és la història, tenir que curar-te cada dia, estar pensant si la policia t'enganxarà o no. Però bueno, pots anar a les tendes d'ells, pots jugar a dintre de l'espai de dintre i pots fer-los companyia, no? Que sempre és el que ells més necessiten, que algú li faci companyia, algú els escolti i estigui amb ells al seu costat, simplement això. Aviam, aquesta gent ve d'EcoStation. EcoStation va començar a principis de març. EcoStation era un lloc de pas per anar i domeni. Et passaves amb l'autobús, paraves un moment, si paraves, però no parava, i arribaves a domeni. Però què va passar? Que domeni es va anar omplint de molta gent i Eco es va convertir en un camp estable de gent. Què passava també? Que a domeni les condicions eren tremendes, horroroses, llavors molta gent d'Idomeni tornava a Eco, perquè sabia que a Eco hi havia un grup de voluntaris independents que almenys tenien la No Border Kitchen, que donaven menjar a tothom, hi havia una escola, una madrassa pels nens, hi havia la Women's Space, que era un espai per dones, hi havia activitats cada dia, hi havia música, hi havia festa per la nit, hi havia... Era com una petita ciutat ja, Eco, no? On tothom convivia, tothom es coneixia, i va fer que molta gent anés cap a Eco. En l'últim moment eren com 2.300 persones. Aquesta gent porta aquí des de mitjans de febrer, que van quedar retinguts a la frontera. En aquell moment anaven deixant passant 20, 40 persones cada dia, però va haver-hi un moment, el 20 de març, crec que va ser, que es van tancar les fronteres. Llavors tota aquesta gent porta doncs, març, abril, maig, juny, juliol, 5 mesos aquí. 5 mesos que sap 4 se'ls van passar a Eco i 4, un que estan aquí al camp fa un mes. Han fet el pla registre. El pla registre vol dir registrar-se en el camp, tenir una cartilla en la que se suposa que poden els nens poden anar a les escoles gregues i als hospitals, però bueno, de manera com funcionen les coses, jo soc molt reàcia a creure que això passarà així. I en un mes, crec que és, o dos mesos, han de rebre en el seu WhatsApp un missatge, o en el seu mòbil un missatge, en el que se'ls fa una entrevista. Hi han dues entrevistes. Serà la primera entrevista en la que se'ls preguntarà a quin país volen anar, que les preguntes que fan són tela, perquè és per què has vingut, de què fuges, amb quin bàndol estaves a la teva guerra. Clar, coses que són absurdes, no? Però bueno, són una sèrie de preguntes bastant ja com xenòfobes i racistes, no?, en aquest sentit. I arrel d'aquesta primera entrevista se'ls farà una segona entrevista i en aquell moment es decidirà si poden anar en el lloc que ells demanen. Ells només tenen tres possibilitats. Estem parlant de siris, eh? Estem parlant només de siris. Afganesos són deportats. Iraquians, en principi, podien demanar una relocation a Europa, però fa una setmana se'ls va dir que no, tot i que vam demanar la relocation fa dies, ara se'ls ha dit que no, que només poden demanar asil a Grècia. Siris tenen tres opcions. Reunificació familiar, si ets un menor de 18 anys i algun membre de la teva família està en un país d'Europa. Relocation, que és que de diversos països d'Europa et pot tocar el país que sigui. I hi ha sí, la Grècia, que és el que jo crec que menys persones volen sol·licitar. Aquestes són les tres opcions que tenen. Jo amb Agnur he parlat diverses vegades i les notícies és que aquesta gent es passarà aquí d'un any a dos. Es preveu que l'última persona que marxi, les últimes persones que marxin de Grècia, serà d'aquí dos anys. Ens hem aportat a dues bandes amor i molt carinyo i sobretot entendre que
que per molts diferents que siguem culturalment, ens respectem, amb les nostres mas i amb les nostres menys, però ens respectem i estem junts amb això, no? Perquè això va molt més, és molt més gran que és com l'empatia de totes les persones, tots els ciutadans que patim les guerres, les polítiques migratòries, les polítiques econòmiques, les polítiques de diners que mouen tots els que estan per sobre de nosaltres, no? És com que els que estem a baix, el poble, estem junts amb tot això. Jo crec que hem après això, no? El saber que podem estar junts en aquestes situacions i que hem d'estar junts. He après que Europa era una mentida molt grossa. Jo mai a la vida hagués pensat que veuria això, mai a la vida, o sigui, mai. He après que les grans organitzacions són una altra mentida, ACNUR, Save the Children, UNICEF, són una gran mentida. I he après que del treball de grups molt petitons, voluntaris amb moltes ganes de treballar, amb molta il·lusió, amb molta força, es poden fer moltes, moltes grans coses. Juntament amb les persones refugiades, no? Perquè això ha sigut una feina de tots, d'empoderar-los amb ells i de treballar junts i no pensar que nosaltres som europeus i som millors que ells. No, ells aporten unes coses, nosaltres aportem unes altres i es complementen i fan projectes molt macos com va ser el d'EcoStation. Una vegada estan als camps, tenen molt assumit que Europa els recol·locarà en algun lloc, però ja han deixat de creure en l'Europa aquella que... Jo me'n recordo, vaig conèixer un activista etíop que havia marxat perquè el perseguien amb pena de mort i ell em va dir, em quedarà sempre agradat, em va dir, jo de petit els meus pares em ensenyaven i em deien que Europa era el lloc de la justícia, de la democràcia, no? De la llibertat. I jo he arribat aquí i he vist que tot això és una mentida, no? Ells, es pot dir que al principi, els dos primers mesos, confiaven molt en Europa, en que els obrissin les fronteres, en que se'ls tractés amb una mica de dignitat, perquè se'ls ha tractat amb zero dignitat. I ara jo crec que és com una mica d'assumir que és així, sobreviure i tirar endavant. Saben que Europa els ha fallat, jo he parlat amb molts i molta gent m'ha dit per què Europa ens ha fet això, no? Nosaltres tota la vida hem acollit a refugiats a nostres països i a Europa se'ns ha girat la cara perquè fugim d'una guerra, fugim de... ens volen matar, no estem fugint de qualsevol cosa, no estem marxant perquè sí, perquè ells no volen marxar, ells volen estar als seus països. I jo crec que estem tots molt dolguts amb Europa, amb els governs, com si diguéssim. Però és veritat que ha fet molt coixí tot el voluntariat europeu que ha vingut, no? Perquè és l'única manera que tot... Potser si hi hagués estat només els nostres governs fent aquestes coses i no hi hagués aquest voluntariat al dia a dia, hagués sigut caldo d'un odi molt brutal, no? Però crec que l'estar el voluntariat aquí ha amortiguat aquest cop i ells han pogut veure com una cosa són els governs i una altra cosa és la gent, eh? Jo crec que això és el que fa que... No sé, les coses es vegin d'una altra manera, l'esperança, la il·lusió, tot és perquè hi ha gent aquí que els està ajudant constantment. Jo no he participat en el procés d'estar en cap organització burocràtica, perquè he vist com funcionen. Es podria dir que amb l'única que he vist que funcionava bé era Metges Sense Fronteres, però jo no sóc metgessa ni infermera, per tant no puc estar en una organització així. Vaig decidir ser voluntària independent, com molta altra gent, perquè la qüestió és que si passes per aquestes organitzacions com el NUR, Save the Children, saps que estàs fent una feina que no és la que has de fer, llavors no volem, jo no vull formar part de tot això. Jo vinc aquí, com que he vingut diverses vegades, conec a moltes famílies, conec a tots els voluntaris independents, a EcoProject, que estan treballant aquí. Per tant, col·laboro amb ells amb tot el que és necessari i en el projecte que volen començar hi col·laboraré. I a part, jo sola ja estic amb nens, estic amb famílies, me'ls enduc a la platja, me'ls enduc al parc, intento fer-los molta companyia. Intento econòmicament també ajudar-los mensualment. La idea és poder ajudar-los mensualment durant diversos mesos llargs
fins que puguin marxar, perquè és veritat que aquesta gent ja no té un euro, o sigui, tots s'ho han gastat creuant cap aquí o en menjar, perquè el menjar està podrit, llavors han de comprar menjar, per tant, està... bueno, és un peix que es mossega la cua. La gent que està, jo sé que hi ha molta gent que no pot venir i molta gent em diu, què faig, com puc ajudar, no? Jo sempre recomano, si volen una organització gran, aportar diners a Metges Sense Fronteres, però el que sempre dic és que aquests diners, penso jo, per lo que he vist, han d'anar a les organitzacions petites, ha d'anar a un projecte com Ecoproject Group, ha d'anar a un projecte com Proactiva, que estan a l'aigua, ha d'anar un projecte com Proemait, que també està a l'aigua al sud de Lesbos, un projecte com EREC, Acció Solidària, Bomberos en Acción. Tota aquesta gent és la que fa que l'engranatge no pari. I tot i les dificultats, perquè és difícil entrar en els camps i intentar fer-ho tot, la gent continua treballant i necessita diners. Estem parlant de que, per exemple, EREC reparteix verdura 3 vegades a la setmana, perquè aquí no es reparteix verdura i la gent ha de cuinar, perquè la gent ha de sentir-se útil, ha de sentir que és una persona normal i que no només viu d'assistencialisme, no? Que li portin el menjar per menjar, no? La gent ha de cuinar i ha de dignificar-se i ells han aconseguit, per exemple, això, portar verdura 3 vegades a la setmana a 5.000 persones cada setmana, que és molta, no? Però això requereix tenir que anar, la gent anar donant diners, perquè si no això s'acaba. Bueno, podria dir amb què no fallen, més que amb què fallen, no? Amb què no fallen, perquè des del primer moment a la ruta dels Balcans, que a Hongria, des del primer moment, passant per Sèrbia, passant per Croàcia, passant per Lesbos, passant per Idomeni, passant per tot arreu, el paper d'ACNUR, que en teoria és el que fa el refugiat europeu, no? Ha sigut nul, o sigui, jo he vist amb els meus ulls, i si no ho hagués vist, no m'ho creuria, 3.000 persones entre la frontera serbo-croata, al terra, plovent, fent un fred horrorós, quasi nevant, i no havent mantes, no?, per aquelles persones, i ACNUR-nant, mirar-s'ho i dins a paraules textuals, no podem interactuar amb els refugiats. Què vol dir que no pots interactuar amb els refugiats? Tu no pots interactuar amb els refugiats, tu, la que s'ha d'encarregar dels refugiats, coses com no tenir mantes a la nit a Idomeni, no tenir sabates, no tenir menjar. O sigui, es pot dir que tots aquests mesos s'ha sostingut gràcies als voluntaris independents. ACNUR no ha fet res, no ha fet absolutament res. De fet, no ha fet ni ha informat. Les persones que van estar a Idomeni van estar 3 mesos a Idomeni sense saber què podien fer, quines opcions tenien, a qui podien trucar. Res, ningú, només els voluntaris, amb la poca informació que teníem, que a vegades fins i tot era confusa i a vegades els dèiem coses que potser no eren la realitat, però era el que sabíem, només nosaltres els vam ajudar. Ells no van ni informar opcions. A l'Skype, que estava obert per demanar relocation o entrevistes, mai va contestar. Va contestar 100, 200, 300 persones, on hi havia 15.000 persones a Idomeni. Els anarquistes, el grup anarquista, va haver d'anar al camp d'Idomeni i muntar un lloc on informar dels processos, de com es feien els processos. ACNUR es va limitar a posar 3 taules, quan es va començar avui a Idomeni, ACNUR es va limitar a posar 3 taules on posava camp de Diabata, ara no diré exactament correcte els noms, no? Però era rotllo, camp de Diabata, Siris, camp de Sindos, iraquians, camp de no sé què, afgans, i no hi havia ningú, la gent anava allà i deia, però com vaig anar al camp, qui em porta aquí? I tot el procés d'ACNUR ha sigut així. Els camps encara no han fet escoles, hi ha gent que està a camps des de fa 4 mesos. No hi ha escoles, ACNUR no pot muntar escoles, no hi ha nombres, la gent s'està morint de calor. No. És que no hi ha res, absolutament res, no han fet res, absolutament res, ni informar, ni facilitar a la gent les coses, ni donar el material, res, absolutament res. Bueno, de fet, els voluntaris, ja et dic que no estan res... O sigui, cada camp els gestionen diverses ONGs. Quan dic diverses ONGs, poden ser ACNUR, Save the Children, Interwol, algunes daneses també, però estan normalment tots aquests camps portats per organitzacions amb les que jo no crec. Per tant, jo no vull
entrar en la burocràcia de registrar-me amb aquestes organitzacions i treballar-hi amb elles. Partint d'aquesta base de que jo no entraré a registrar-me amb aquestes organitzacions, no entraré amb una burocràcia militar ni política que no comparteixo, no ho faré, ser voluntari dependent aquí, en aquests moments, amb un camp militar, i Domeni i Eco era diferent perquè era un accés lliure, vol dir colar-se per un forat, saltar una tanca cada dia, i bueno, és una loteria. Hi ha dies que la poli et pot trobar, et pot demanar el passaport i et fa fora. De fet, tots els voluntaris catalans que estan aquí, quasi tots, com vam estar a Eco dels jutjaments, ja hem estat detinguts una vegada, no? Jo vaig arribar aquí fa un altre cop una setmana i només entrant em van demanar el passaport, ja estic registrada i em van dir no et volem veure més aquí, no tornis a entrar. Això és el que un voluntari independent, si vol ajudar, ha de fer. Saltar una tanca, passar per un forat i amagar-se constantment de la policia que no t'agafin. Per ajudar, no és que tu estiguis allà passejant, no, és que estàs, el que vols és ajudar i vols que aquesta, dignificar tota la vida d'aquesta gent i la policia et fa fora mateixa. Això què significa? Que totes aquestes coses que els voluntaris independents volen fer, com escoles, classes d'anglès, no és possible, perquè no deixen, absolutament no deixen. Llavors, doncs mira, et passes el dia de tenda en tenda parlant amb famílies i donant suport emocional, passant menjar com pots i fent petites cosetes, però sempre fugint de que la policia t'agafi. Jo crec que és important dir que hi ha molta gent que ha tornat, i això jo trobo que és el més... El que hi ha aquí és un drama, però que algú marxi de Síria, o marxi d'Afganistan, o marxi d'algun d'aquests països, i hagi de tornar al seu país, a mi se'm cau la cara de vergonya, o sigui, la cara de vergonya de fer tornar algú a la guerra, o a no, econòmicament no poder viure en un país que no pots viure perquè no hi ha feina, o no hi ha diners, o el que sigui. Hem de pensar que no es parla de tot això i està tornant molta gent, moltíssima, a Turquia, a Síria, i gent que torna sense diners, o sigui, jo no puc entendre com torna aquesta gent. No sé de quina manera ni la vull saber, perquè molta gent el que li passa quan no té diners és que fa el que sigui. Llavors tot això no se n'està parlant, no s'està parlant de la prostitució infantil, estem parlant de catenes, hi ha un munt, molt nens sols, que s'estan prostituint per 5 euros, 10 euros. Estem parlant que hi ha moltes dones que són violades o que s'estan prostituint també per poder o tornar als seus països o menjar cada dia, no? I tot això no es parla, no s'hi parla, sí que hi ha mitjans que ho parlen, però pocs. I això és un greu problema, el tornar al teu país o si no tornar-te i tenir que estar al carrer. Salònica està ple de la gent ara al carrer dormint, Atenes també, no? Això és el que... tot el que se'ns escapa, tot el que els mitjans no ens ensenyen, i si veus aquí és al·lucinant. Hi hagi molts menors aquí que han creuat sols i estan sols, i ACNUR o Save the Children o UNICEF no es fa càrrec d'aquests menors o no els busca. No ho entenc, realment no entenc què estem fent. No ho entenc. S'ha acabat. Es va acabar al cap de potser 3 setmanes que la gent estigués a Domeni. És veritat que va haver una època on es ofegava la gent quan es va ofegar l'Ailan, que allò va ser molt mediàtic, però després es va seguir morint gent, molta gent, i es continua morint gent, i ja no surt més a les agendes, no? Que es morin 600 persones, o es van morir fa un mes les costes d'Itàlia, i no sigui la notícia principal de tot arreu, a mi em sorprèn que surti amb una notícia així petita, no? Que continuï a haver-hi 50.000 persones estancades a Grècia amb aquestes condicions i no se'n parli, em sorprèn. És totalment pensat i invisibilitzat. Bueno, tots sabem que els grans mitjans convencionals d'aquí depenen, no? Llavors, bueno, s'acabó. No surten els diaris, no poden entrar voluntaris dintre, no poden entrar fotògrafs.
s'acaba, s'invisibilitza, no passa el problema, ja no hi és. Ells ho saben, eh? Ells, des del principi, quan... Jo recordo quan tothom havia... tots els periodistes de grans cadenes començaven a marxar, la gent els deia que no marxessin, perquè si ells marxaven no es veuria més, això. Ells n'eren molt conscients, i són molt conscients que se'ls ha invisibilitzat, i que no, ja no es parla d'ells. Really? Bueno, és això que diem, no? Que ens pensem que Europa, el món occidental, no ens tocarà mai res, no? Que estem a part de tot això. L'altre dia un noi refugiat pues, feia la broma de dir aviam si haurem de ser nosaltres els que fem de voluntari, us fem de voluntaris d'aquí un temps, no? Jo sempre ho he pensat, i ojalà m'equivoqui, eh? Jo sempre he pensat que jo, en algun moment de la meva vida, del que em queda de vida, hauré de ser refugiada. És que la manera que està el món és impossible que sostingui d'aquesta manera. Llavors, dels nostres avis ens queda molt lluny, però el que ens pot passar a qualsevol de nosaltres, especialment als països del sud d'Europa, que són els més pobres, els que estem com més condemnats a viure en precarietat o en exili, bueno, és que de fet nosaltres ja estem també estem sent refugiats, no? Perquè d'una altra manera, però estem marxant dels nostres països d'una altra manera perquè no tenim diners per sobreviure, tots els joves estan fora, no? Sí, pensem una mica que és el que està visquent aquesta gent i pensem que potser no està massa lluny de què ens pot passar a nosaltres en un futur. Really?